Tornem de la pausa, arrenquem la segona part del programa. Demà és Sant Jordi i a Catalunya és, per definició, el dia dels enamorats. Segur que molts de vosaltres el viureu amb intensitat. Però hi ha un col·lectiu, hi ha un tipus de persones, els adolescents, que ho solen viure encara amb més intensitat. És un dia que les hormones, podríem dir que es disparen. I, per tant, avui volem parlar del Sant Jordi, lligat amb els adolescents, perquè tot això coincideix amb l'arrencada fa molt pocs dies d'un programa a Olot Televisió i a la xarxa de televisions locals, que es diu adolescents.cat, que, de fet, és el programa televisiu que arriba de la pàgina web que molts dels adolescents segueixen i que porta el mateix nom. Hem convidat en Roger Carandell i l'Ernest Codin avui al programa perquè ens parlin dels adolescents i de com funciona el programa. Què tal, companys? Benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. A punt pel Sant Jordi? Molt. Doncs sí. Les hormones, sí. O això ja és una cosa del passat. A mi se'm van disparar un dia i encara no han acabat de recular. I estic tot el dia en latència, en aquest sentit. No, demà és un dia per nosaltres molt mogut, també, perquè llancem un llibre, una novel·la que es diu El Càsting, i que precisament narra la història d'un grup d'adolescents. I per tant, nosaltres demà estarem firmant per tot Barcelona i amb moltíssimes ganes i amb les hormones disparadíssimes. Sí, sí. Et passa el mateix, Roger? Sí, jo potser estic una mica més calmat que l'Ernest. Tot i que és més jove. Jo soc més jove, però a mi se m'han disparat molt a l'adolescència i jo crec que ja m'estic calmant mica en mica. Però, a veure, jo penso que demà és Sant Jordi, se'm tornaran a disparar bàsicament per l'estrès, que estarem a Barcelona donant voltes per tot Barcelona, firmant i vaja, i compartint hormones amb els adolescents que vinguin. Avui hem de parlar del programa, però també hem de parlar dels adolescents. Ara comentàveu que aquesta època vosaltres ja l'heu passat, no? Però sí. La recordeu? Recordeu com va passar vosaltres la vostra adolescència? Sí, sí, jo la recordo bàsicament al col·le, no? com tothom. I amb els problemes que hi ha, no? Els professors t'apreten, t'agrada una noia, no? de la classe, sempre crec que més o menys això, aquesta història es va repetint. Tens els típics companys que et foten assetjament, perquè això és així, no? Els típics que no. Sí, això sempre ha passat. Sempre ha passat. Abans potser tens... no seguia massa cas, no? Ara se'n parla més. Ara de seguida se li posa una etiqueta i un problema, no? Però abans això ja passava. Però, vaja, jo penso que és una època molt de contrastos. O sigui, potser tens estones o moments de la setmana que ets molt feliç i en altres moments estàs molt enfonsat perquè hi ha alguna cosa que t'ha fet mal o aquell amic que t'ha fallat o... Qualsevol cosa en fas un gran problema i també una gran alegria. No sé com ho veus tu. Sí, ho veig així. Estàs molt content o estàs molt trist i a part jo recordo que tenia grans a la cara. Jo quan penso en adolescència penso en grans. Me'n recordo de provar la pasta de dents, que diuen que si et fiques en els grans s'asseca. No funciona, que no és veritat. No ho feu perquè que no és veritat. No funciona. Recordo l'adolescència amb sabors de la cara i tot això. I esperar... Jo me'n recordo que arribava el dissabte i havia de sortir i em sortien els grans, i el dilluns i dimarts que havia d'anar a col·le em marxaven els grans. I et deien, això amb el canvi, sí, no, amb el canvi ja et marxarà. Quan tinguis 20 i pico et marxaran. Sí, jo sí. Pensava, no em marxaran mai. És com el canvi mai. De veu, no? Que sí. Comences amb aquell veu de pitu moltes sí, vegades, exacte. Que diu, no, tranquil, nen, que ja et passarà. I acaba passant, però tu quan ets adolescent et penses que és etern, això. I allò és un gran problema en aquell moment. Molt, no? Gran. Molt. Ja et dic que qualsevol cosa em fas un superproblema o una superalegria. Sí. En la vostra adolescència, adolescents.cat no existia. No. Per tant, els joves d'ara... És que no existia internet, la vostra època. No existia internet. Encara ens connectàvem amb aquests mòdems que feien aquell soroll que... I que els pares no podien trucar. Nen, desconnecta, que hem de trucar a la iaia. O quan tu estaves connectat, despenjaven el telèfon i se't tallava la línia, no? I estaves al Napster descarregant una cançó que tardava un dia a deixar-se. Per què creieu que adolescents.cat ha sabut connectar tan bé amb els joves? D'entrada perquè hi havia un buit de mercat. Per tant, hi havia una necessitat que ha estat coberta i hi ha gent que t'ha vingut a buscar. I després perquè penso que hem fet una cosa que costa molt, perquè no hem d'oblidar que vam néixer com un blog i era un blog que s'actualitzava constantment. A més parlant de coses que interessen als joves. I mica en mica vam anar veient què és el que realment volien. I el que volien eren respostes als seus problemes. Respostes a uns problemes, a uns dubtes, a uns interrogants que no eren capaços de traslladar en el seu entorn. Potser en els amics per por de fer el ridícul, no? O de, sí, que el jutgessin. De no ser menys sí. Que els altres, i en els pares, evidentment, perquè els pares... En l'adolescència hi ha un mur que no permet travessar. Per tant, estem parlant d'una falta de comunicació, moltes vegades, entre adolescents i pares, o adolescents i adolescents. Sí, és això. El que permet internet, a vegades, és l'anonimat, que
a veure, amb Facebook s'ha perdut una mica. És a dir, al principi de tot jo me'n recordo quan em connectava a internet que hi havia el MIRC. Tu t'havies connectat al MIRC? Que eren xats anònims i podies parlar amb tothom. Llavors va aparèixer el Facebook que et posava el teu nom. Per tant, deixaves de ser anònim i segons quines opinions no podies dir. Després va sortir adolescents.cat on podies comentar i fer preguntes anònimament. I d'aquesta manera, doncs, la gent s'atreveix a dir coses que sota la seva firma potser no diria. Jo diria que és un còctel adolescents.cat entre informació que els interessa, rumorets de famosos. Total. Bueno, l'actualitat que va destinada a ells i aquesta part d'interacció entre ells, perquè també tenim un chat i un fòrum que fa que ells entre ells es puguin contestar, una mica de xarxa social perquè els comentaris es poden contestar entre ells, i després tenim el consultori professionalitzat amb psicòlegs, etc, que donen resposta a preguntes anònimes. Això deu ser la guindeta d'adolescents.cat, no? Perquè no sé, van aparar moltes preguntes i moltes incògnites que tenen. Home, pensa, jo me'n recordo que tenia dubtes quan tenia 15 o 16 anys, que pensava que eren problemes, bueno, no eren problemes, preguntes que només pensava jo i em feia vergonya preguntar a algú, i si hagués existit el consultori d'adolescents.cat, hagués pogut entrar, fer la pregunta i veure que centenars de persones feien aquella mateixa pregunta, i això crec que tranquil·litza molts joves que poden preguntar coses que potser no preguntarien a ningú. I la sensació de comunitat que hem generat, no? Vull dir, abans penso que la paraula adolescent feia una mica de mal als propis adolescents. I ara, des que existeix adolescents.cat, i no sé si igual m'estic passant aquí, no? Però potser és com que hem posat de moda la paraula adolescent entre ells mateixos i ja no els fa res dir que són adolescents. Bueno, fins i tot pot ser un orgull. Sí, els hi mola, perquè pertany a la comunitat. I penso d'aquesta manera, m'agraden aquestes coses i en parlo obertament. Sí, exacte. Som el portal més visitat destinat a aquest públic, amb pràcticament 400.000 usuaris únics al mes, però t'he de dir que és potser el portal d'internet amb les notícies menys compartides a la xarxa, perquè hi ha aquest component de vergonya. És a dir, la gent ens llegeix però no vol compartir. L'adolescent s'ho mira, s'ho llegeix, es queda la informació. Però que ningú sàpiga que jo m'he llegit allò. No resolt el meu dubte i en tot cas a partir d'aquí cadascú que s'espavili, no? Totalment. Sí. Vosaltres sou, podríem dir, de les persones que millor coneixen els adolescents en aquest país? Oh, bueno, jo crec que tenim un grau amb adolescents perquè fa 5 anys que tenim la web ja i jo crec que els comencem a conèixer. Sí, i sobretot, a veure, d'alguna manera estem sempre radiografiant el que els passa, no? I veiem quins són els seus... Podríem dir que sabem quins són els problemes. Us heu de posar dins el seu cap, no? Per saber què els agrada, què volen parlar, què volen dir... O sigui, a ells els preocupa sentir-se bé, per tant, la qüestió d'autoestima, no? D'estimar-se. Els preocupa tenir amics, no? I que no els fallin aquests amics. I agradar a la persona que els agrada. O sigui, bàsicament és autoestima. Molt. I potser la qüestió acadèmica és bastant més secundària per ells, no? Sí que ja, estudien, però jo crec que és això, no? Bàsicament. Sí. Aquest seria el perfil d'un adolescent? Sí, algú amb bastants dubtes i el que resumia l'Ernest, jo crec que són aquests 3-4 grans temes els que... Els preocupa ser... No, a veure, generalitzar no està bé, no? Però penso que destacar en el seu grup, no? Ells volen ser... Volen ser el que es diu popus. Volen ser popus. Volen ser popus. A veure, no tots, eh? Expliqueu això del popus. El popus és l'abreviació de popular, volen ser populars. Jo crec que les sèries americanes dels adolescents han fet una mica de mal, que és el típic guapo de l'institut i la guapa de l'institut que controla tot. Els agrada ser aquest personatge. Abans em comentàveu que la setmana passada es va presentar a Vic la novel·la adolescents.cat. Diguem, això és portat, el del portal i el de televisió és portat amb una novel·la? Realment allà s'expliquen els problemes que tenen els joves? Aquests reptes... Diguem-ne que adolescents.cat ha servit de laboratori i de captació de dades. Dels seus problemes, durant aquests 5 anys hem anat recollint d'alguna manera coses que ens han permès ara fer una novel·la, no? I està ambientada en un context d'institut, hi ha una protagonista que té desamors, però hi ha una notícia a l'institut, que és que arriba un actor famós que sortirà en una telesèrie important i que ve disposat a revolucionar la classe i organitzar un càsting per buscar secundaris. I aquí hi ha diversos personatges que es van seguint les seves vides al llarg d'aquesta novel·la. Es diu El càsting perquè aquest actor arriba a l'institut a liar-la molt grossa. I d'aquí, a la pantalla o no? Ens agradaria molt. Ojalà, no? Qui us havia dit que adolescents.cat arribaria a la televisió, no? Sí, nosaltres mateixos no ens ho acabem de creure. Però, vaja,
venim del món audiovisual i et podia passar. Vull dir, nosaltres també hem fet ràdio, televisió i és el nostre camí, és el que hem de seguir i ens agrada molt fer-ho. Jo crec que el més complicat ja ho hem fet, que és trobar els continguts que interessen. De la manera que els hi fem arribar, es pot fer a través d'internet, a través d'un llibre, de la tele o del cine, no? Fins i tot, quan ja tens els continguts que agraden. Perquè hem de tenir en compte que no és el mateix contingut el d'una pàgina web que el que interessa en un programa televisiu. Ja sabem que la televisió és segon a segon. És un estrès, la televisió. És un estrès. Cada segon compta, no? Està molt estressant. No, però internet també. Hem d'explicar coses interessants a cada moment, perquè si no és molt fàcil fer zapping. Internet és pitjor. Tu estàs veient quanta gent està llegint en aquest moment i quanta gent està marxant, quanta entra, que estan mirant, des de quin punt. O sigui, realment és acollonant. Abans parlàvem de la relació entre pares i fills. No sé si encara existeixen aquelles frases típiques que escoltàvem i que segur que ens en recordem, que els pares ens deien a nosaltres tot això, ens va passar molt ràpid aquesta tonteria, no? Perquè havíem de treballar, ens casàvem de seguida... Sí, allò sí que era un estrès, no? Suposo. Ara els joves s'ho prenen amb molta més calma. Però jo penso que els pares sempre seran pares, no? I els fills sempre seran fills. I sí que és veritat que potser hi ha hagut un canvi de tendència, que és que els pares volen ser amics dels fills. Sí, a vegades massa, eh? Sí, que potser... Jo penso per poder-los, sí. No dic retenir, però sí controlar, entendre... Per veure què fan, amb qui es mouen i tot. Molts pares que es fan amics de Facebook del seu fill i molts fills que deixen la sol·licitud, no la rebutgen, però pendent de provar, perquè no vols que els pares vegin. Ah. És com si entressin a la teva habitació, clar, si entren al teu Facebook. I llavors és un, a veure, papa o mama, no sou els meus amics, sou els meus pares, potser no. A distància. Des que els pares han entrat a Facebook, els fills han anat a Instagram. Sí, sí. Es van perseguint. I aquesta comprensió potser arriba perquè els pares, els nostres pares, no van tenir ni Facebook ni xarxes socials. És a dir, la seva adolescència va ser totalment diferent del que hem tingut nosaltres i és diferent de la que tenen els joves d'avui dia. Els meus pares no ho entenen, per exemple. Jo penso que hi ha una nova generació de pares que sí que ja estan molt més connectats amb les xarxes socials i amb internet i per tant saben els riscos de les xarxes socials i de pàgines com la nostra. Però ja et dic, ara no recordo ben bé quina era la pregunta. Parlàvem de la diferència que hi havia de les adolescències entre els dos, els nostres pares, la nostra adolescència pròpia... Sí, van més a poc. Ara els adolescents acaben la part d'educació secundària obligatòria, se'n van a batxillerat, després fan la carrera, en molts casos, després fan el màster, entren tard al mercat laboral i per tant també marxen més tard de casa. I es casen quan poden. Es casen quan poden, si es casen i ara s'ajunten i abans de casar-se ja es separen. No? Vull dir, penso que, és que no són comparables aquestes etapes. Perquè sí que és veritat que abans la relació física era molt més evident i molt més extensa, no? Vull dir, havies d'anar al bar o havies d'anar al parc, i ara ha canviat la relació. O sigui, que podia tenir el pare d'un adolescent actual amb els seus amics o els seus fills. I els adolescents d'avui són més covards. Jo penso que són més covards perquè... Si ho pots dir per WhatsApp... Ara ho diuen tot per WhatsApp, ho diuen tot per internet, havien de... Hòstia, m'agrades, no m'agrades... Abans... Allò no deixa de ser un filtre, és a dir, les xarxes socials no deixa de ser un filtre, no tens la persona cara a cara i, per tant, es perd aquella vergonya del contacte visual, no? Sí, el meu pare, si li volia dir a la seva pretesa, la noia que volia seduir, que li agradava, li havia de dir la cara. Clar, i l'havia de treure a ballar, no? Sí, això molt xungo, molt xungo. Això ens feia, jo penso que els feia més preparats per la societat. Curtia, eh? Sí, home. Ara, jo penso que els adolescents no saben dir les coses a la cara. I això els ha fet un punt més covards. Per això, aquí us volia preguntar, relacionat tot això amb el tema de la comunicació, fins a quin punt les xarxes socials, Facebook, Twitter, WhatsApp, aïllen els adolescents o els joves del món que els envolta? Jo penso que aïllen, però que també els connecten molt. És a dir, hi ha la típica imatge, que ho explica molt bé, que és uns adolescents que queden en un bar o en un parc, que no es diuen res, estan junts, però estan parlant pel WhatsApp. És a dir, t'aïlles, però al mateix temps estan més connectats que mai, perquè des del mòbil tens tots els teus amics i pots parlar en qualsevol moment, però potser sí que estem perdent, el que deia l'Ernest, les relacions personals. Quants cops hem estat amb algú fent un cafè i estàs així? Això és lamentable, però bueno. Això és trist, però això és...
Sí, sí, per fer, cada fent dia. Un sopar i tothom està connectat al mòbil mirant què ha passat. Llavors... Els connecta el món des de la perspectiva que poden conèixer gent d'altres territoris. Abans no, abans si eres de la Garrotxa et feies amb els de la Garrotxa. I ara pots conèixer gent de Vic i amb el túnel de Bracó ho tenim molt fàcil. O gent, sí, sí. Vull dir, la xarxa social ens comunica, ens fa més covards i també tenim molta més informació. Avui un adolescent entra a la Wikipedia i ja està. Sí, sí. O, és a dir, rebem... És un bombardeig constant d'informació que tenen i això els pot fer més intel·ligents, per exemple, no? És a dir, internet té grans avantatges i es tracta que sapiguem controlar i evitar certs inconvenients. No és més que això, penso que hi hagi més perills que aquest. Roger i Ernest, us agraïm que avui ens hagi dedicat aquests minuts, que hagi sortit del programa adolescents.cat per explicar-nos què feu, com veieu els adolescents, que segur que molts us estan veient. Hem sortit per aquesta càmera. I us voldran entendre. Sí. Gràcies per entrar a les nostres televisions de la xarxa i explicar-nos cada diumenge a la nit què passa en el món de l'adolescència i què els interessa, i esperem que el programa el puguem compartir durant molts mesos. I demà per Sant Jordi, escolta'm, a petar-ho. T'esperem. Què diuen? T'esperem, i si tens un adolescent a la família, saps quin llibre li has de regalar. Mira, doncs m'has donat una idea. Sí, el que càsting. Algun. Sí, càsting. Moltes gràcies, companys. Gràcies. Gràcies també des de casa, en nom del programa. Demà gaudiu al màxim del Sant Jordi. Si sou adolescents, aquí teniu una bona proposta literària per regalar-vos, per autorregalar-vos o per regalar amb algú. I nosaltres tornem d'aquí una setmana. Que vagi molt bé. Adéu-siau.